Hola, bones! És cap de setmana, així que he aprofitat per donar una volta al bosc que tenim aquí al costat. I, bueno, s'ha d'aprofitar, no?, quan fa bon temps. Sembla que no, però fa una mica de sol, que no acostuma a ser el cas a Dinamarca. I per sort no fa molt de vent tampoc, així que cal aprofitar a estirar una mica les cames, que si no, sempre anar en bicicleta cansa una mica. Sí, o si no el practico, si més no, l'intento cercar. Realment crec que Dinamarca és el segon país més feliç del món. No sé què miren exactament per medir aquestes coses, però realment si una persona s'hi pot trobar bé. Tinc una cosina que vivia a Dinamarca. Llavors, a mi em van comentar com era la universitat d'allà, no? Que eren 2 anys de màsters en comptes d'un, i que era gratuïta. Era gratuïta i no només això, sinó que si treballaves unes poques hores al mes, el govern et donava una subvenció perquè tu poguessis mantenir tu solet. Llavors, bé, això va ser un motiu personal bastant important. Ai, sí, la Nadal. Ha passat una setmana, pobra. Però l'heu vista? No, Jo a Dinamarca visc en un pis, en un apartament, amb 2 companys de la carrera, que vam estudiar junts i ara estem tots al mateix lloc estudiant. I bé, pel matí agafo la bicicleta, perquè és el transport més comú allà, i faig 7 quilòmetres i mig cap a la feina i després a la feina hi torno. El que sí que m'agrada després de la feina és fer moltes activitats, perquè, com ja t'he dit, a mi m'agrada molt treballar i el que he vist a Dinamarca és que la gent no treballa 12 hores. Treballa les que toca, les que són, i després dediquen les seves hores de temps lliure a fer coses que els agrada. L'estil de vida és molt diferent pel que he vist tant a nivell personal com a nivell professional. Són una gent molt tranquil·la, no?, diguem, i la veritat és que m'hi trobo bé. Si pogués, m'agradaria quedar-me. La meva decisió de mudar-me va ser molt òbvia. Llavors, clar, què passa? Que quan tu et mudes, una cosa que sí que no et pots emportar amb tu molts cops és la família. Llavors, sí que és cert que mudar-se a l'estranger a vegades no és fàcil. Però, clar, si tens un govern que més o menys et facilita, no?, la teva estança, doncs això sempre és un plus que cal tenir en compte. Ara, amb tots els avanços tecnològics que tenim, és més fàcil poder fer una trucada a la família amb videotrucades i sentir que estàs més a prop, encara que estiguis lluny. Llavors, jo sí que animaria el jovent que es vulgui dedicar a la ciència a intentar ni que sigui fer estances a fora. Més que ara perquè també t'obre els ulls de la manera de veure com es fa ciència en altres països i pots aprendre molt també d'altres cultures, no només a nivell personal, sinó també a nivell professional. M'agrada molt el tema artístic, m'agrada molt anar a museus, m'agrada molt pintar, m'agrada molt fer figures de ceràmica i amb això passo l'estona amb els amics. Per què l'escalada? És una manera de fer esport que et proposa un repte. Et proposa un repte que has de solucionar. Tens diferents nivells de dificultat, no? I tu el que vols és arribar al cim. Llavors, hi ha diferents maneres de fer-ho, no? Perquè tothom... Hi ha gent que és més alta, hi ha gent que és més baixeta, llavors hi ha diferents maneres d'aconseguir com arribar al cim, però bé, és aquest repte mental que, a més, fas exercici. Llavors, bé, és una manera de complementar el que és l'esport. Jo vaig néixer a Xina i soc adoptada. Els meus pares fa molts anys van veure un documental de l'any 95 sobre la situació dels orfenats a Xina i bé, el meu pare també té descendència xinesa i van decidir adoptar una nena. Llavors vaig créixer en una família molt treballadora. Tant ma mare com mon pare han treballat un munt durant tots aquests anys, ara estan retirats, però han sigut molt treballadors i crec que això ha reflectit en la meva manera de ser. A mi personalment el que m'agradaria és entendre potser quins són els mecanismes de l'envelliment, no? És a dir, què és el que fa que nosaltres, cada vegada que ens fem més grans, tinguem més malalties. L'esperança de vida, comparat amb
fa 100 anys ha crescut un munt i d'aquí han sortit moltes malalties neurodegeneratives i també, per exemple, el càncer, que està a tot arreu, no? Llavors, entendre aquests mecanismes que poden conduir a aquestes malalties trobo que és un dels grans reptes que tenim a nivell científic d'avui en dia. Ser científic no és fàcil, és un camí molt complicat i molts cops porta moltes frustracions i tampoc podríem ser tots científics. Necessitem d'altres feines, no? Però sí que la ciència hauria de ser accessible a tothom. I això sí que és una cosa que inclús gent que no pugui ser científica, que s'interessi per la ciència i que vulgui descobrir el perquè de les coses. A mi, d'aquí 5 anys, espero haver acabat el doctoratge i m'agradaria tenir una feina que no fos avorrida, que cada dia tingui un motiu per aixecar-me del llit i estar entregada al que és la meva feina. I si pot ser que aquesta feina pugui ajudar la societat. Això sí que és una cosa que crec que m'ompliria molt.